llibres viuen dins un castell, però ossos o prims més nous o més vells. La biblioteca és un castell. Històries, històries de tots colors, pàgines i pàgines de tot el món. La biblioteca és un castell. Hola, jo em dic Andrea i tinc 7 anys i avui he portat un conte a l'escola que es titula La Marieta que no dia res. És molt xulo perquè fa molts sorolls i el recomano perquè és molt infantil i és molt xulo. Aquí hi ha la granja i aquí hi ha tots els animals. Aquí estan els protagonistes i aquí està el porc, aquí està la vaca, que és la més important, aquí està el gall, aquí està el cavall, i aquí està el corder. I aquí està el corder, que és este. Aquí està l'amo i la vaca i tots els animals. I un dia la Marieta va sentir que uns lladres venien i va dir-li que fessin un plan per no robar la vaca, perquè volien robar la vaca. Després, quan van vindre els lladres, van fer, i aquí està el mapa, que dirien, per aquí entrarien, anirien a poc per no despertar tots els animals i aquí estaria la vaca. I quan van vindre, van fer que un va fer el soroll de... Un va fer el soroll del cavall. Aquests van fer el soroll del porc. I l'amic va fer el soroll de la vaca i van caure a l'estanc. I va vindre la policia. I tots van acabar feliços perquè no havien robat la vaca. Els llibres viuen dins un